voy. I això anem a fer una aventura. Estic encantats al Museu d'Art de Girona. Una experiència molt bonica perquè és un museu que realment fa coses que podríem dir de nou paradigma. És a dir, que intenta sortir del que seria un museu perquè sobretot les persones puguin gaudir-lo com casa seva. I avui es fa una experiència que és el visitant. I per tant, avui tot el dia, ja us ho dic, deixo anar, tot el dia hi ha activitats molt maques per la canalla, pels més grans, al Museu d'Art de Girona. Vull dir que tots, i a les 10 de la nit ens hi veurem. I a les 6 de la tarda ens fan fer una xerrada explicant d'on surt la creativitat, com es munten els concerts, les coses. Penso que és una part didàctica que també és maco. Que canviar el museu, que normalment és un lloc, ja diria, una mica mort, doncs és tot divers i és molt divertit. És exquisit. És a més, el goig de preparar-s'ho és una delícia més. No tengo muy claro qué es lo que estoy haciendo. Iba a empezar a ello, iba por los pinceles. Nos han explicado qué era la fibra cuántica y luego hemos hecho un dibujo. Els nens han disfrutat molt i nosaltres també. Som creatius. I d'aquí de tantes ganes ha sortit aquesta cançó, nenes? So just to say that we're going to start with a small concert because we've been rehearsing for such a long time and all of us are professionals and we're going to do it fabulously. You'll see. Això és el títol de la cançó. Veure les obres és d'una altra perspectiva, no? Experimentar-les amb el cos i totes les propostes que estan fent avui aquí estan molt bé. Eso me ha gustado un montón. Sí, Guai. me ha parecido divertido, sí, y original. Molt interessant, ja veníem amb il·lusió i amb ganes. Una experiència fantàstica. Agradecer cada dia que un museu com el Museu d'Art de Girona fos capaç d'obrir les seves portes a la gent i que fóssim capaços de disfrutar d'aquesta pluralitat de sensacions que avui estic disfrutant. Gente que con otra mirada muy diferente pues está viendo el arte y está viendo la realidad y la verdad es que te hace pensar, ¿no? En fi, tot m'agrada, està molt tot. I agraïts d'estar al Museu d'Art aquest dia del visitant, participant, gràcies per convidar-nos. Hem donat veu a les persones que desenvolupessin tot el que havíem vist en aquestes 5 plantes, ¿no? Y está bien la idea esta, pues me ha gustado mucho estar aquí y a vosotros por cogernos y muchas gracias.